Fa 4 anys vas decidir que era el teu moment per a recuperar la font per a les seues veïnes i veïns i, sobretot, obrir un nou temps al nostre poble. Amb el teu vot, tot allò que pareixia impossible està sent una realitat. Hem millorat les festes patronals. Ara pots gaudir d'unes tarifes més competitives per a poder gaudir de la piscina, del gimnàs i del poliesportiu. Pots gaudir de nous esports al nostre poble, per les trobades de les escoles en valencià i també per la celebració del centenari de Francesc Ferrer i Pastor.